la veritat és que no m'agrada massa. Parlar de llums de la sequera, ni a parlar de línies de finançament, ni a parlar de males herbes. Quasi que quan me mirava el títol dic, m'han fotut aquí un marrón que no hi ha res positiu aquí. Però bueno, també és la feina que ens toca a les organitzacions agràries, quan hi ha problemes, doncs mirar d'encarar-los i mirar de donar solucions als professionals de l'agricultura. Enguany, a part d'això, que són coses que ja venien dintre ja porta el càrrec, diguéssim, de pagès, enguany ha entrat la nova PAC verda, la nova PAC que ens ha de solucionar els problemes, que com hem pogut veure tots, m'han aportat molts més. Quan parlàvem a l'administració de Jordi, que ens diuen tranquils, que ara no hi haurà controls, estarà tot més fàcil, no us caldrà patir. Bueno, no sé d'altres, però jo m'he passat una setmana fent foto d'un. Ara reclamen rebuts de les finques del rec, contractes blau fals on està. La veritat és que és un desastre. Era una PAC que a nosaltres no ens ha agradat mai, perquè pensem que perjudica els professionals, i el tema de la càrrega burocràtica cada vegada més. Parlen de sostenibilitat, que ens fa molta gràcia. L'altre dia al Recomex ja els vam dir una mica, sostenibilitat és un concepte que està molt bé, però clar, només se preocupen de la sostenibilitat ecològica, tot l'altre. I amb aquesta sostenibilitat ecològica, els que no serem sostenibles serem els pagesos, perquè no podrem sobreviure, perquè no guanyarem un duro, i per tant haurem de plegar i haurem de fer una altra cosa. I penso que l'administració d'una vegada s'hauria de començar a preocupar perquè els pocs que quedem i volem continuar tinguem eines per poder-ho fer, i aquest és un gran problema. Clar, tenim limitacions en fitosanitaris, limitacions amb la gestió de les terres, limitacions amb la sembra, això ho explicarem, limitacions amb els purins, amb els fertilitzants. Bueno, ara haurem de fer el quadern digital, tot el que fem ho haurem d'apuntar al moment, enviar-ho a Madrid. Estem més fiscalitzats, som com si no som delinqüents, però quasi, i penso que la nostra obligació és fer un crit i rebel·lar-nos una mica, perquè no n'hi ha per tant, i més quan el que ens ve de fora, el menjar que ens ve de fora són productors d'aliments, ho tenim clar, i el que ens ve de fora no compleix la meitat de les condicions que nosaltres ens obliguen a complir. Per tant, com a organització estem molt molestos i mirem de fer tot el possible perquè això duri el mínim possible. L'únic que podem fer fins ara a partir d'ara és mirar d'informar-vos i mirar d'ajudar-vos a superar la situació, i per això una mica la jornada va per aquí. Primer parlar amb Jordi Vidal, que explicarà tot el tema d'ajuts i també una mica el tema de què sembra enguany, com s'ha de fer i què és el que ens aconsellen. Després el Ramon Torra ens parlarà de l'amaranto, una espècie invasora, una herba invasora que està fent molt mal aquí a la zona de Lleida sobretot, també, que és molt difícil de controlar perquè no ens deixen mitjans per controlar-ho. I després la Magda Torrents ens parlarà una mica de línies de finançament a les que podem assolir, que segurament que enguany ens faran falta, perquè amb el tema de la sequera no cal que us expliqui, aquest any ha estat molt difícil i l'any següent i l'any que ve encara es presenta més complicat. Ja no m'enrotllo més, passo la paraula al Jordi Vidal perquè comenci. Vale. Hem fet una trampa, sí. Vale. Doncs el Ramon primer i després ja... Sí. Bé, bona tarda a tots. En primer lloc, agrair molt a Gerard que m'hagi convidat. La veritat és que m'ho fiquem molt difícil, perquè vinc a parlar d'un tema molt complicat i si veieu el títol no només és complex de per si el control de males herbes, sinó que a més vinc a parlar de males herbes difícils. No només parlaré de Amaranthus palmeri, perquè l'he volgut fer una mica més complet, però sí que és veritat que li dedicarem una atenció molt especial
perquè els que estem al sector sabem que és una de les males herbes més difícils que tenim avui damunt de la taula. Però abans d'arrencar, voldria fer una petita introducció i fer un homenatge als professors d'agrònoms, perquè el primer dia que arribem allí sempre ens diuen, a veure, què és una mala herba? Al final, el concepte mala herba és totalment antropocèntric, som nosaltres qui ho decidim, el que és una mala herba. De fet, és una herba que és en un lloc que no hauria de sortir. Com per exemple, aquestes dues, no? Algú pot trobar bonic, icònic, idíl·lic, però per la persona que l'ha d'eliminar, i us asseguro que parcs i jardins de les ciutats gasten molts diners amb el tema de desherbatge, o per la persona que li està fotent a l'aire les rajoles o la paret, doncs és un problema. A nivell de carreteres, a nivell de vies ferroviàries, també es gasten diners i diners ingents cada any pel tema del control de les males herbes. I si anem ja a l'apartat d'agricultura, aquí entrem en un altre concepte, la coneixeu amb aquesta o no? El margall, complicat, molt complicat pels que teniu secants sobretot i difícils. Perquè aquí sí que és un dany directe i anual, o sigui, és un dany perquè la mala herba competeix per nutrients, per espai, per aigua, i per tant cada any ens provocarà pèrdues. De fet, les males herbes, com a factor biòtic, juntament amb les plagues, són els que provoquen més i més pèrdues a nivell mundial. Us agrada aquesta foto? A vosaltres probablement no. Amb ells dos? Sí? No estic en contra de l'amor, El que passa és que, clar, en el cas anterior probablement tindria problemes amb el tractament de fullable. Aquests dos són feliços i estan bé. Si més no, els que sou de Lleida, quan feu un reportatge de preboda, no ho feu en un camp de ruells, perquè si no queda molt malament. Però bé, les males herbes realment són un factor que són distorsionador. Tenim molta i molta competència de males herbes. Per què? Perquè som un país que tenim molts purins, que fiquem molta matèria orgànica, que fem monocultiu. Aquí tenim dos exemples, horta de tèrmens, Ciperus rotundus a més no pugue, una parcel·la baix al riu, amb competència total al cultiu, tot i que no és una herba que es faci gran, però aquí està. A baix, amarantus, retroflexus, això sí, això és a la Fuliola, fa 4 o 5 anys. Imagineu-vos quin volum de males herbes. Estem parlant d'infestacions de 500, 1.000 plantes metre quadrat, molt difícils de controlar. I de vegades també et passes per les finques i dius, carai, què passa aquí? No marca. Veu allí al mig que hi ha una cosa que no quadre, t'hi acostes més i dius, hòstia, però què és això? Sembla una mala herba, no és una mala herba? Sabeu què és això o no sabeu què és? Podria ser una mala herba, però probablement és més rentable que el propi cultiu. I aquest és el problema. Però bé, bromes a part, i entrem una mica més en matèria, les males herbes al final el que fan és com nosaltres, adaptar-se i sobreviure. I el que tenen és molts mecanismes. No són les pobres plantes indefenses que esperen que les anem a arrencar allí, no. Tenen molts mecanismes de defensa. I aquí he ficat els principals i alguns exemples concrets a la vora. Per exemple, n'hi ha que el que fan és produir grans quantitats de llavors, però que a més són pràcticament totes fèrtils, un 75, un 80 o 90, i són plàstiques, o sigui que s'adapten. Depenent de l'entorn que tinguin, ho fan d'una manera o fan d'una altra. Aquest és el cas de l'Amaranthus palmeri, que com veurem pot fer una planta adulta fins a 600.000 llavors per planta. N'hi ha d'altres que el que fan és que germinin discontinuament. Per exemple, la soja borda del panís. No neix agrupada, sinó que cada cop que reguem, escalonadament, pam, naix sense. Clar, si no és agrupada, ens dificulta molt el control. En tenim d'altres que el que fan és que un cop cauen al sol poden estar anys i anys sobrevivint al sol. Un exemple clàssic, la cúgula. En tenim d'altres que el que fan és créixer molt ràpid per fer una o dues generacions i sobretot tirar molt banc de llavors al sol. Aquest seria la major part de blets que combatem cada any al panís. En tenim d'altres que tenen una cosa que es diu autoincompatibilitat no complerta. Vol dir que quan els convé sí que s'autoquallen i per tant produeixen, però si poden no ho fan, busquen que les germini una altra planta, perquè així són dos parentals i per tant el que creen és variabilitat genètica. O sigui, l'estrès que ha patit cada planta la poden transmetre als seus fills i explicar-li, nois, això va aquí i això ho he de fer per sobreviure. N'hi ha d'altres que són perennes, com per exemple la melloca. El que fan és un rizoma molt profund, molt llarg, que quan treballem el sol el trenquem i cada porció és capaç de germinar. I n'hi ha d'altres, que aquestes són les clàssiques de l'eufals, que competeixen interespecíficament, que vol dir que poden fer algun tipus d'accions per competir contra d'altres espècies de males herbes, fent una roseta, creixent ràpid o alliberant substàncies al·lopàtiques, que això són metabòlits tòxics que algunes plantes alliberen sobretot a nivell d'arrel, el que fan és que inhibeixin la germinació d'altres plantes. Com veieu, no són uns certs indefensos, són adaptables, són competitius. De fet, quan abandonem una zona, de seguida s'hi fica vegetació. I tota aquesta adaptabilitat els permet una cosa que ens està passant i que cada cop necessito parlar més, que és la capacitat de crear resistències.
I per què passa això? Doncs la culpa és nostra, que hi hagi resistències, bàsicament. Per què? Perquè fem monocultiu. De vegades no tenim més remei que fer monocultiu. Diuen, no, és que heu de fer rotació de cultius. Vinga, va, estic amb un secà rabiós. Un secà de targa d'aquests canyeros, per exemple, no? Què faig? Colza. Farem colza o no aquest any? No ho sé, però ara malament, no? Pèsol. Cultiu que depèn de l'any, ja ho sabeu, gelades a finals d'abril, pèrdua de producció, calors a principi de maig. Vull dir que de vegades el monocultiu sí que és per un tema econòmic, però de vegades no. És que no es pot fer d'altra cosa que fer un monocultiu. D'altres coses, pràctiques que hem anat perdent, algunes perquè no eren rentables i d'altres perquè s'han prohibit. Cada cop es treballa menys el sol, cada cop hi ha més sembra directa, per un tema de costos. Però també les quemes de rostoll, que eliminaven moltíssimes males herbes, doncs les tenien prohibidíssimes. A Navarra no fa tants anys van autoritzar en una zona concreta a cremar rostoll, precisament perquè tenien uns problemes de malalties molt greus amb els cereals d'hivern. I l'última, perquè és així, estem fent una eina que va molt bé, potser no la fem prou bé, perquè moltes vegades el que fem és repetir, ens va un herbicida i què fem? Tornem-hi. I també és culpa dels tècnics això, perquè com que va molt bé aquest herbicida, a veure si canviarem i no anirà bé. I a base de repetir el mateix mode d'acció, doncs acabem creant resistències. I les resistències no només s'ocorreixen aquí, tenim Espanya aquí al mig, però sí que us en podeu fer una idea amb aquest mapa. Això és una pàgina molt interessant, els que us agradi el món de la malherbologia, es diu Weed Science, i aquí el que fan és, a nivell científic, es van publicant totes les resistències que apareixen, totes les estadístiques a nivell mundial. I aquí hi ha molta informació, moltíssima. I cada any van renovant el mapa, i aquí tenim Espanya, amb 22 resistències úniques. Vol dir, hi ha 22 espècies de males herbes que resisteixen a 22 modes d'acció d'herbicides. No som el pitjor país, però si us hi fixeu, quins països són els que tenen més resistències? On hi ha molta activitat industrial, on hi ha una economia a escala, on hi ha grans extensions. Els reis són els americans, per tot sempre, no? Però aquí també. Són els que tenen més resistències d'allà. I si haguéssim de fer un rànquing de les pitjors males herbes, doncs aquí el tenim. El que he fet és agrupar, fent una mica de trampa, perquè he agafat l'espècie, no la subespècie, o sigui, he agafat tots els lòliums, tots els amarantus, totes les conices, sabeu que n'hi ha diferents subespècies de cada una. Doncs el rei de les resistències són dos, és l'òlium i l'amarantus. Hi ha una altra que és la coniza, la coneixeu la coniza o no? L'òlium és l'amargall, l'amarantus ja en parlarem, la coniza la coneixeu o no? Teniu fruiters algú per aquí o no? És una malherba més de fruiters, pinets, correcte, sí, se'n diuen pinets. El que passa és que ja comença a ser un problema d'altres llocs, perquè el restoll de cereal ja ens comença a sortir coniza. És una malherba que s'està implantant i adaptant molt bé. Per tant, avui no us parlaré només d'amarantus, a que no endevineu de quines 3 males herbes us parlaré. Doncs de les 3 primeres, no? Doncs som-hi. Però abans que tot, aquest és un quadre que fa una mica de mal d'ulls, però és un quadre indispensable pels tècnics, perquè sempre l'estem mirant, sempre l'estem analitzant. Què diu aquest quadre? Doncs classifica tots els herbicides que tenim a nivell mundial. Absolutament tots són aquí. I com els classifica? Amb 3 grans columnes que ens està dient com mata l'herbicida, o sigui, de quina manera, i amb petits grups que tenen números, que és on maten, on específicament maten, quina proteïna van a buscar, què és el que fan dintre de la planta. I abans, si us heu fixat, a baix us ficava els números als que eren resistents les males herbes. Hi havia un número que repetia molt, que era el número 9. El número 9 és que el punter no reflexa la pantalla, però bueno, el número 9 està allà al mig, només hi ha un representant, i és aquest d'aquí, és el glifosat. I això és el que preocupa molt a la comunitat científica, perquè el glifosat, encara dia d'avui, és una eina fonamental, sobretot per la sembra directa. De fet, ara hi ha un gran debat a Europa, abans d'acabar l'any han de veure què passa amb el glifosat, però realment si s'arribés a prohibir o a limitar molt el glifosat, implica un canvi de paradigma amb el que estem fent a dia d'avui, sobretot amb sembres directes. Doncs tenim problemes d'això, de resistències a glifosat. Llavors, per parlar de les espècies, el que sí que necessitem és conèixer molt bé l'adversari. De fet, són adversaris nostres, perquè ja hem de conviure, però hem d'intentar que ens facin el mínim mal possible. Llavors, és bo saber de què estem parlant. I aquí tenim factors que són claus per entendre i també per manejar aquestes males herbes. Quins són? La fecunditat, que vol dir la quantitat potencial de llavors que poden fer. La viabilitat del sòl, quant temps poden estar al sòl i sobreviure dintre del sòl. La germinació no és el mateix que sigui agrupada
que per tant surti de patac i la puguem eliminar, que vagi venint escalonadament amb el temps. El cicle pot ser anual, pot ser bianual, pot ser perenne. La dispersió, que és la manera i el mecanisme que té de disseminar-se pel territori. Doncs aquests aspectes són molt importants. I si veieu, ja només veient els números, ja podeu veure quina de les tres té més números de fer molt i molt mal. L'amaranthus té una capacitat de colonitzar, de disseminar-se, que és espectacular. Ho aprofita tot, absolutament tot. I això ens porta a que no us puc donar una solució màgica. O sigui, si algú avui ha vingut amb la llibreta pensant avui el Ramon ens dirà com hem de matar l'amaranthus, doncs no us ho diré, perquè no ho sé com l'hem de matar. El que sí que tinc clar és que hem d'utilitzar tot el que puguem per minimitzar el que ens pot fer aquesta mala herba. I això passa pel maneig integrat. I el maneig integrat inclou molts aspectes, moltíssims. I hem de jugar amb tot el que tenim, amb tot. Amb tot vol dir que per algunes espècies hem de treballar al sol, sobretot les que tenen poca longevitat al sol, perquè si les colguem, com és el cas del margall, doncs n'eliminem una bona part important. Amb d'altres hem d'aprofitar que tenen la germinació agrupada. Per tant, si les podem tractar, doncs eliminarem. Això vol dir que hem de jugar amb falses sembres, amb tocar el terreny perquè sortirà la major part de la mala herba i la podrem eliminar. I per mi aquesta és la clau, la rotació de cultius. Aquesta és la part més i més important de control de males herbes, segur. El problema és que, com us he dit abans, a vegades es pot i de vegades no. I aquí us dic alguns cultius de referència, de rotacions. El secà seria la colza i el pèsol, si podem. L'alfals és un gran producte per rotar, perquè durant 4 anys canvies totalment el maneig de la finca. I passes a fer segues 4, 5, 6 cops. I hi ha males herbes que no poden resistir. També tenim l'opció de les farratgeres, que és una gran eina, perquè és segar-les abans que la llavor sigui viable. I de fet, fer cibades, fer estuques, doncs ens pot ajudar també. El control químic està demonitzat, ho ha explicat molt bé el Vicenç, sembla que ara quan parlem de química ets el dolent de la pel·lícula, però és que avui en dia el control químic és el més eficaç. I el primer que hem de procurar és que les explotacions siguin rentables. Això és el que hem de procurar. Per tant, el control químic és una eina que la necessitem, que l'hem de treballar millor, que l'hem de treballar bé, que l'hem de vigilar. Però ens fa falta el control. I ara comencem a parlar de la química. Aquest quadre l'he elaborat una mica jo, pot haver algun error, però estic molt orgullós d'aquest quadre. També és de With Science, d'aquesta pàgina on s'acumulen molts articles i molta informació, i el que marca és com han anat creixent les resistències al llarg dels anys a herbicides. I veieu que hi ha un punt d'inflexió que és sobre els 80. Jo vaig pensar, per què deu ser això? I vaig ficar a analitzar tot el mercat dels herbicides des que van aparèixer fins als anys 80. I què vam observar? Aquest va ser el primer herbicida que almenys entre registres, el 2,4-T. Aquest i encara continua, les hormonals. I si mireu aquí, vaig trobar, em va fer molta gràcia, aquesta publicació americana, que surten 2 tios trajats de la baix, sense mascareta, o sigui que més seria el de riscos laborals aquí, tractant un jardí amb 2,4-T. Després, la indústria va veure que l'agricultura li demanava precisament aquest tipus de productes. Per què? Perquè no calia treballar al sol, perquè era una manera de fer la feina ràpida, eficient i rentable. I van començar a aparèixer productes. Al començament, sobretot radiculars, la Ladex, la Tracina, un producte clàssic, històric, durant molts anys del control de males herbes en panís, el dicàmbel, l'àmbel. Després de l'època del glifosat, als 70, també de l'isoproteron, del corticoron, els que sou aquí veteranos, el dicuran, el tripuran, que eren productes de referència al seu dia. I què passa al 80? Al 80 descobreixen un grup de molècules que van molt bé a nivell herbicida, són les sulfonilurers, són foliars, maten bé, són més selectives que la preemergència. I què va fer tot el món agrícola? Es va tirar cap al control foliar, perquè tenia moltes avantatges. I aquí tenim totes aquestes matèries actives. I la teoria és que, normalment, si us hi fixeu, les males herbes tenen més capacitat de crear resistència a productes foliars que radiculars. Això és perquè, dintre de la fulla, té moltes barreres i té molts mecanismes, precisament, per filtrar aquest producte, per desviar-lo, per fer-lo anar cap a on no vol que vagi la planta. I, de fet, avui, i ho anirem veient durant la xerrada, la major part de resistències les tenim a foliars, molt més que a radiculars. Per tant, això ens obligarà a fer un canvi si és que volem seguir utilitzant els herbicides. I
que és un problema real, doncs, em podeu creure a mi, o podeu ficar-vos a Google, a Sant Google, i començar a filtrar coses. Doncs hi ha congressos sobre resistències, hi ha revistes temàtiques sobre resistències, hi ha publicacions de premsa sobre resistències, hi ha revistes que ho deixen molt clar, la preemergència augmenta. Bé, doncs augmenta perquè no controlem les herbes i perquè hem de canviar la manera de treballar, hem de fer anar la rotació, hem de fer anar el guaret, però també hem de canviar el sistema que fem anar d'herbicides. Dius, home, Ramon, la pre és perfecta, la pre és fantàstica. No, la pre té moltes de problemàtiques també. No és tan guapa. Per què? Perquè si hi ha molta cobertura, per arribar a aquest producte no té pel·lícula. I necessitem que caigui pel·lícula. Però sense molta cobertura no arribarà. Perquè si el terreny és molt pedregós i molt arròs, doncs la pel·lícula tampoc està bé. Perquè si ha fet una mala sembra, o una sembra amb moll, i que hagi caducat, i hi ha contacte amb la llavor, doncs aquesta llavor tindrà problemes. Perquè si veus la tormenta perfecta, és que faci fred, es torna cap al sembrat. Això no ens agrada gens. I a vegades blanc. I llavors ens truqueu cada setmana, el llauro o no el llauro. Bueno, doncs això no és agradable. Per què? Perquè depèn de condicions, depèn de la temperatura, depèn de la humitat que tinguem. Hi ha varietats que són més sensibles que menys, depèn del tipus de sol. Per tant, no és tan atractiva com anar, tirar i matar. Però realment hem d'anar cap a aquest tipus populars del tema de les resistències. 3 espècies. Parlem de margall, parlem de conífer, parlem de margall. Serà ràpid, ja de conclusions. Margall. Llavor d'uns 2 mil·límetres, molt petita, pasta molt productiva de llavors, i per què us diria que sí que utilitzem tots? Doncs perquè moltes vegades quan anem a les finques, no sabem tren, parles, no, està bé de la finca, no, venim. Perfecte, no sé quantos. I quan venim, com a mínim, està com del quadre vermell. I aquest moment és un moment que és crític pel margall. Per què? Perquè si us fixeu el margall, dintre d'aquella fulla que us he ensenyat, té una tècnica que la diferencia d'altres males herbes, que és que fa una cutícula cerosa. I les ceres, precisament, és una barrera natural que impedeix que els herbicides foliars funcionin. Per tant, el moment d'atacar el margall no és aquest, és el del quadre verd, que us puc assegurar que pràcticament ni es veu. Aquí la foto és molt gran, però ja heu d'anar a la finca. Estem parlant d'una moneda de 5 cèntims, 20 cèntims. Aquest és el moment. I el que us dia, no és que m'inventi que hi hagi resistències. Nosaltres cada any, ho fem com a empresa, fem moltes analítiques de margalls. Anem al mes de juny, agafem les llavors, no els emportem i a través d'una empresa ens fan un screening i ens diuen si aquell margall és resistent o no i a quins herbicides concrets. Doncs aquí tenim molts herbicides, n'hi ha de pre, n'hi ha de post, n'hi ha de post-post, i què veiem? Tenim 2 tipologies de margalls aquí, una a la Guàrdia d'Urgell, l'altra al Gerri. Els de dalt, que són els de preemergència, doncs veiem que les eficàcies són altes, en aquest cas. També en tenim alguna, que ens planta cara ja. Però veieu que a mesura que anem baixant i que anem a post i que a vegades més tardanes, ja veieu les eficàcies. I aquest és una analítica que és bastant moderada. Nosaltres tenim alguns margalls que pràcticament a tota la postemergència tenim eficàcies del 0 al 20%. O sigui que realment els tractaments foliars cada vegada són menys i menys efectius. I què tenim en preemergència? Perquè penso que hem d'anar cap aquí. Doncs tampoc no tenim moltes eines, perquè com va dir el Vicenç, cada vegada tenim menys recursos. I precisament, pràcticament tenim només 3 matèries actives per control de margall, que són clortoluron, molt antic, més vell que jo, prosulfocarb i flufenacol. I hem de jugar amb això. I quan dic jugar, a vegades vull dir barrejar-los. I això són productes que si els podeu fer en preemergència no els feu en postprecoç, perquè el producte treballi al moment que l'apliquis al sol. I ja m'ho hem debat sempre amb estic llançant els diners o no amb la preemergència. Si no plou, està clar que no s'incorporarà. Són productes que requereixen d'humitat, això està claríssim. Però mentre és allí, quan hi ha una gelada, quan hi ha una ruada matinal, comencen a funcionar. És que durant 2 mesos faran una secada i el perdré. No. I això ho hem comprovat durant 20 i 30 anys als secans. Que durant 2 o 3 mesos no plou, i quan plou s'activa i funciona correctament. Per això, la idea és anar cap a aquesta tipologia de productes. Margall. Coniza. Una herba molt diferent, no té res a veure. De fet, el gran problema fins fa poc era amb finques d'olivers, amb finques d'ametllers, amb finques de pomeres, però des de fa 3 anys cap aquí, com que té una dispersió tan ràpida, es dispersa a través del vent, doncs als restolls ens en trobem. A l'estiu, quan acabem de cossejar, ens trobem finques espectaculars de conifer.
i és una malherba que és molt complicada d'eliminar, molt. El cicle, no totes les coníferes són bianuals, però les més habituals són bianuals. Què vol dir bianuals? Que ara és quan estan sortint les coníferes, ara, estan en l'estadi de llavor, en l'estadi de plàntula, tenen una forma de resistència que se'n diu roseta, que és com passen l'hivern, estan allí, a l'hivern, i després, quan surten de la tardor i de l'hivern, a la primavera comencen a créixer i arriba un moment que fan el tall floral. Quan fan el tall floral no es pot eliminar, no hi ha manera d'eliminar-lo. És quasi resistent a tot el que li pot donar. I és de les primeres males herbes que va donar resistències a glifosat. Llavors, què hem de fer? Doncs el que parlàvem, anar a estratègies de preemergència. Diflufenicant, clorfensulfuró, noxifluorfen, isoxaben, sobretot vigilant el registre, que de registre en parlarem, sobretot en el cas d'amarantus, perquè sempre estarem condicionats pel registre del producte. I sobretot també heu de mirar els grups, perquè la recomanació que us faria és que no persistiu en un grup. Sí que és veritat que els productes radiculars generen menys resistències, però si repetim i repetim acabarem tenint problemes. I si anem amb una post, doncs descartant el glifosat, que no dic que no hagi d'anar a la barreja, però hem de buscar acompanyants del glifosat, doncs aquí en tenim uns quants, hormonals, la majoria, i he volgut marcar el dicamba perquè amb els temes de registres cada vegada és més complex. Aquest any no sé si he hagut una mica de moguda amb el tema del glifosat, no sé si us ha arribat o no, perquè clar, quan tu acabes de cosejar, normalment la gent què fa? Doncs o toca el terreny o fa una aplicació amb glifosat, no? Toca el terreny, si pot o si el deixen, i si no fa glifosat. Però clar, com pot ser que un mateix producte, el mateix ingredient actiu, si hi ha 26-30 marques al mercat, tinguin 10 o 15 registres diferents? Llavors has de mirar, perquè en aquell moment tu estàs tractant un rastoll. Has de mirar que tingui registre per rastolleres, perquè si té registre per un altre no li val. Llavors, ens vam amb aquests jocs que encara ens compliquen un pelet més la vida. Però bé, bàsicament, preemergència i post. Vinga, i anem al rei. Aquestes fotos són les primeres que vam fer nosaltres d'Amaranthus palmeri, això és el guai. Aquí portem 2 tractaments. Ja havíem fet el segon tractament, amb còctels i bombes Molotov. I aquí és on vam descobrir que era Amaranthus palmeri. I de fet, és la primera finca que es va detectar a Lleida d'Amaranthus palmeri. És una herba molt agressiva perquè té tots els condicionants per triomfar. Moltes llavors, molta capacitat de generar resistències, molt competitiva. Abans ho comentàvem aquí, resisteix la sega, tu la segues i és capaç de rebrotar. Aquests són uns assajos que vam fer l'any passat a la zona del Menar. Aquí vam comptabilitzar entre 500 i 1.000 plantes per metre quadrat. Podeu imaginar la pressió que suposa això. A més, amb una planta que és difícil de controlar. Hi ha panís aquí, us ho puc assegurar. Heu de fer bona vista, però al mig hi ha panís. I aquest sóc jo. I a part que m'he de primar, l'Amaranthus és molt gran també. Realment és una planta que es pot fer espectacular. Una planta que ramifica la part superior, que pot tindre diferents inflorescències. Ja ho veieu, és una planta que pot arribar a fer cap als 3 metres aproximadament. I aquest és el seu cicle. De fet, a la segona fase, que és la fase de plàntula, amb 2 fulles verdaderes, normalment es confon molt amb l'Amaranthus retroflaxus, que és el clàssic blet pelut que havíem tingut sempre a la zona. Després ja no, hi ha característiques que el defineixen. No té pilositat pràcticament, hi ha la famosa tècnica aquesta de doblegar el pecíol per la punta de la fulla, que és més gran que la fulla, tot i que vigileu les fulles que agafeu, perquè depèn de la zona encara no han crescut. I el que el diferencia molt dels altres blets és que aquest ho ha fet millor que els altres, perquè ha creat una planta masculina i una planta femenina. O sigui, aquest ja no diu, no, jo si m'he de recombinar, que sigui amb 2, perquè així puc agafar l'ova de cada un, o dolent. I això el que fa és que tingui més variabilitat genètica. I que és un problema, ho veurem, perquè tots els articles, si fiqueu resistències a Amaranthus, tots són supernous. Aquest és el 2020, quan ja es va contrastar que a Osca i a Lleida hi havia problemes d'Amaranthus. Aquest és de fa 2 dies. La Universitat de Navarra està molt preocupada, hi ha un grup d'investigadors que ha creat pràcticament un projecte específic per tema de control d'Amaranthus. Es fan congressos específics per a aquesta mala herba, perquè realment és molt preocupant. I ara us parlaré de control, tot i que aniré matisant, perquè tenim el que tenim, ho hem de fer anar bé, i el que funciona aquest any pot no funcionar l'any que ve, perquè ens ho estem trobant, això.
amb aquest tret. Aquestes són pràcticament, no totes perquè segurament deixo alguna, però la major part de matèries actives que fem amb emergència del cultiu del país. D'aquestes el que hem observat és que n'hi ha 3 que pensem que no ens aporten gran cosa, n'hi ha les combines i sola, i en canvi hi ha grups que sí que ens aporten. Què ens aporten? Doncs que veiem que eliminen una part d'aquesta naixença, però el que és més important, la que acaba naixent queda sensibilitzada. I per tant, si hem de fer un repàs, és més susceptible que fem bona feina. Perquè no està bé, una planta que no genera més proteïnes, que es queda més baixa. Aquests productes són coneguts, el de dalt és el Primextra, per exemple, coneixeu tots, el de baix és la Dengo, hi ha l'Espectrum, hi ha el Callisto, doncs aquests sí que li hem notat que tenen activitat. I dic activitat perquè controls al 100% amb aquesta mala herba no se'n pot garantir ningú, o jo no ho faré, segur. I de fet la reflexió és que qui us proposi controls a partir d'ara i al futur de més del 90-95% és complicat, és complicat. Això vol dir que també hem de canviar una mica el xip tots plegats, que això que estigui net com un camí doncs potser passa de la història, potser ha d'estar lo suficientment net perquè no em faci mal. I m'he deixat l'apartat més divertit. Això sí, tenim grups per jugar i jo recomano que jugueu amb els grups, perquè un grup diferent vol dir que va buscar matem un del diferent de la planta. Llavors hem de jugar, inclús els hem de combinar tots aquests productes. I em deixo el registre perquè, clar, per acabar de fer-ho tot més divertit, quan a nivell d'empreses ens assentem els tècnics i diem, va, anem a fer una estratègia. Hi ha una part molt important, que és, però això ho he d'apuntar en un quadre d'explotació. I resulta que el Primextra, una aplicació cada 3 anys, però la Dengo una cada 2. Això fa que, a més d'estar pensant en una estratègia d'eficàcia, hem de pensar en una estratègia legal, de què podem fer perquè no tinguem problemes. D'acord? Això seria per a la pre, i si saltem a la post, puc haver deixat algun també, aquests són la major part de productes de postemergència. Aquí no els etiquetaré perquè depèn del que hagis fet abans poden funcionar millor o pitjor, però sí que és veritat que hem d'anar a buscar grups diferenciats i com més diferenciats millor. Per tant, estem buscant molècules que, afegits en una combina, ens aporten una mica més d'eficàcia. D'acord? Última transparència, sostenibilitat. L'he ficat expressament, perquè avui sembla que si no parles de sostenibilitat, sembla que és incompleta, no?, una xerrada. Però per mi la definició de sostenibilitat és que us guanyeu bé la vida, que l'agricultor us guanyi bé la vida. Perquè qui millor que l'agricultor, que s'estimi el territori, que es fixi el territori, que vol que els seus fills continuïn al territori, que per tant farà el que hagi de fer perquè això vagi bé. Doncs per mi aquest és el concepte de sostenibilitat. I el control de males herbes, per mi ser sostenible passa per tindre-ho tot en compte. Passa per conèixer molt bé en qui estem tractant, per utilitzar tot tipus d'eines, com per exemple la rotació de cultius, prevenir i no curar, hem de ser conscients que hem d'anar per endavant a fer la feina. I després un tema important, que no n'he parlat perquè tampoc tinc temps, és la digitalització. Arriben eines que ens poden ajudar a treballar més i millor, a detectar amb precocitat problemes que puguin tindre, a tractar amb dosis variables al lloc on haguem de tractar. Per tant, no voldria tampoc acabar donant un missatge negatiu, no? Tenim problemes, sí, però tenim eines i solucions per resoldre aquests problemes. El que hem de fer és combinar-les totes. I moltes gràcies. No sé si m'he allargat més del compte. No. Si hi ha alguna pregunta, aprofiteu. Em disculpareu perquè he de marxar a un altre lloc. Si teniu alguna pregunta que sigui molt fàcil i que la pugui respondre, la podeu fer. Molt fàcil. A veure. Sí. Micro. Creix molt més ràpid que l'eufals. Vull dir, si a més d'una mala herba fos bona i portés la proteïna i les vitamines, potser hi sembraríem amarantos en vez d'eufals. Però bueno, queda aquí el tema. Si a l'hivern es mor, si amb un parell d'anys, com que és anual, no és plurianual igual que l'eufals, a veure, en quina manera la podem acabar eliminant? Si tens molts problemes, tu m'estàs parlant d'un primer any, entenc. És anual. El que passa és que el banc de llavors pot persistir durant 4 o 5 anys. I ella és prou espavilada perquè totes les llavors no germinin de patac. El que és veritat és que el que hauries d'anar veient és que progressivament va disminuint, seguríssim. Perquè les primeres naixences sempre són les més fortes, sempre.
Sí, el que passa és que si amb un sistema d'eufals que el segaràs 4 o 5 vegades, probablement poc arribarà a tirar llavor nova al sol, perquè tu la vas segant. I quan la seguis és capaç de rebrotar, però clar, fer aquest rebrot està molts dies a poder treure la inflorescència un altre cop. Per tant, jo penso que l'eufal sí que és una bona estratègia, però el primer any tindràs problemes, segur. I el que has de fer és seguir abans del que voldries, precisament per eliminar i que no pugui treure inflorescències, que no pugui seguir. Quant temps tardaria que fes la llavor fèrtil perquè torni a germinar? O sigui, la llavor que està mira, no és... No, o sigui, quan la inflorescència queda pol·linitzada, la femenina, la llavor és immadura. Llavors ha de passar uns dies fins que madure la llavor i és viable. Si tu en aquest moment la segues, que el moment de viabilitat és el moment que fa el trencament de color. No sé si has vist, quan he ficat la imatge de la llavor, que tenia un color trencat, com a taronjat. A partir de llavors és quan és viable. Doncs la idea és que la sega l'has de fer abans de que la llavor sigui viable, perquè aquesta llavor que tires al sol no és viable, sinó ha madurat. Igual que el panís, si el treus abans d'hora, l'embrió tampoc no és viable, és el mateix. Llavors jo sí que penso que l'alfals és una bona eina, però primer tindràs molts problemes, molts, segur. I llavors has de fer segar abans del que voldries. Però n'estic segur, espero no equivocar-me, que el segon en tindràs menys, el tercer menys i el quart pràcticament l'hauràs eliminat de la parcel·la. Per tant, jo sí que penso que l'alfals és un bon sistema i entraríem dintre de la rotació de cultius. Quan tenim infestacions com aquella que us he ensenyat al Menar, de 1.000 plantes per metre quadrat, el que ha de fer és canviar de cultiu. No cal que ens barallem amb res més. Canvieu de cultiu, perquè és molt difícil. Sempre queda un percentatge de planta que surt més tard, que resisteix sempre. Suposo que, espero no equivocar, ja tornem a parlar, que anirà menys i menys i menys i menys. No sé si hi ha algun altre dubte. Una cosa, Ramon, la combinació de tractament químic amb pràctiques culturals dona més bons resultats o no? Sí. També depèn del tipus de planta. Ara sembla que s'estan posant de moda aquestes tornant a trecar el panís i totes aquestes comèdies. No, sí, a veure, al final tot el que sigui eliminar les herbes ens ajuda. Per exemple, la llavor d'amarantus té la peculiaritat que només que la colguis 6-7 centímetres pràcticament no germina, perquè necessita molta il·luminació. Per tant, pràctiques que ajudin no només a eliminar físicament l'herba, sinó a soterrar aquesta herba. Després, clar, si la tornes a tirar amunt, doncs serà viable, però si més no, aquell any en curs això no passarà. Llavors, bueno, ho haurem de combinar tot. Una altra cosa és que a vegades aquest tipus de pràctiques siguin realment rentables o viables, perquè parla molt del CO2, de la reducció. Clar, es parla molt malament del glifosat, però si han de tornar a llaurar tots els terrenos, quin cost mediambientalment té això? Quina petjada de carboni deixa això? Penso que és pitjor que el que estem fent ara, no? Ara, que s'ha de jugar amb eines d'aquestes, sí, per què no? D'acord? Molt bé. Heu estat molt atents, us felicito. Molt bé. Gràcies, Ramon. Donarem pas a Jordi Vidal. Ara que som menos parlarem de repartir els quartos, ja ho hem fet ara. Tanca la porta, Joan. No sé si s'han quedat els que en tenen molts o els que ens hi falten, no ho sé, Bueno, els banquers tenim fama de demanar molta documentació, però comparat amb el que costa planificar la sembra o matar l'herba, jo crec que és molt més fàcil anar al banc que fer qualsevol d'aquestes coses. Vull dir que ha canviat molt la història respecte a fa 25 anys. Bueno, primer em presento, em dic Magda Torrents, treballo al Banc Sabadell, soc l'especialista de negoci agrari. Jo no estic ubicada en cap oficina, sinó que ajudo a totes les oficines del Banc Sabadell, que hi ha aquí a la zona, a poder finançar el sector el millor possible. A veure, avui la idea és parlar-vos d'aquesta línia de finançament
mapa SAECA perquè no es coneix gaire i jo crec que val la pena que ho conegueu. No és una línia que vagi bé per tothom. O sigui, quan l'explicarem dius, ostres, quasi jo crec que marxareu d'aquí pensant, mira, he vingut al Sabadell i ara ens donaran duros a 4 peles, no? Doncs no és una línia que serveix. Pot acollir és una molt bona línia. A partir d'aquí també ens serveix tant aquesta línia com la que he comentat abans el Jordi de l'ICF per complementar diferents finançaments, perquè moltes vegades s'ha de veure quina és la millor solució. Llavors, si us sembla, entrarem en aquesta, l'ICO Mapa SAECA. Això és una línia que va sortir ja l'any passat arrel de gelades i problemes que hi havia al camp i que aquest any, amb tot el tema de la sequera, hi ha una dotació més alta. Perfecte. Pels que no coneixeu SAECA, SAECA és una societat estatal de caució agrària. És una societat que és 100% estatal, entre el Ministeri d'Agricultura i també hi ha el CEPI i el FEGA, i bàsicament el seu objectiu és donar avals al sector per fer les inversions al sector agrícola, ramader, forestal i pesquer. Quan diem prestar avals vol dir que SAECA ens dona l'aval i després anem a l'entitat bancària que és la que ens farà el préstec i ens donarà els diners. Però si jo tinc un aval de SAECA és molt més fàcil que l'entitat bancària ens doni diners. La garantia de SAECA és el que seria similar a la garantia d'una SGR. SGR és Societat de Garantia Recíproca. Molts haureu sentit a parlar d'Avalis. A Catalunya, Avalis també és una societat que presta avals, però és una societat catalana que és per qualsevol sector. En canvi, SAECA és espanyola, però específica pel sector agrari. Llavors, SAECA fa uns 35 anys que funciona, és específica pel sector agrari i el bo que té és que entén molt bé el funcionament del sector agrari, sobretot a nivell de lo que seria autònoms i petites empreses. A la que ens fem grans, xoquem una miqueta amb SAECA, però amb autònoms i petites empreses sí que funciona molt bé. Quan va sortir SAECA, després s'utilitza per altres coses, però inicialment SAECA es deia que era l'alternativa a la hipoteca. És a dir, jo volia comprar una finca, volia fer un finançament a 15 anys o a 10, quan vas al banc i demanes un finançament a 15 anys te faran fer una hipoteca, què et passarà? Que probablement has d'hipotecar també alguna de les finques que tens, el padrí quan li parlaves d'hipoteca ja es posava nerviós o el pare. Llavors la idea era, ostres, SAECA m'analitza, mire si jo tinc propietats que no tinc hipotecades i li dono un aval. I amb aquell aval puc anar al banc i sense fer hipoteca jo puc aconseguir un préstec. I això tranquil·litzava els padrins i els pares perquè almenys no teníem ni les finques ni la casa hipotecada. Ara, a part d'aquests finançaments a llarg termini, SAECA també es pot fer per finançaments a més curt termini. Llavors, què fa SAECA? Com estudia un client a l'hora de donar-li el préstec? Sentiu bé? Primer que tot, com qualsevol entitat bancària, si a darrere hi ha un projecte, mira la viabilitat del projecte. Ostres, això que vol fer aquest senyor té sentit? És a dir, si demana una subvenció de l'agricultura 4.0 i perquè me la donguin compro una cosechadora de 200.000, una empacadora de 150 i tinc 100 hectàrees a secar, potser això no és viable, no? És a dir, s'ha d'estudiar que el que es vulgui fer realment tingui sentit. Després mire la generació de recursos, és a dir, podrà pagar aquest pagès? Aquí hi ha una gran diferència entre SAECA i les entitats bancàries. Una entitat bancària, quan mira una declaració de renta, la facturació la mira, però se'n va cap baix, el rendiment neto. El rendiment net, sobretot tota la gent que està a mòduls, ja ho sabem, un any hi ha reduccions de mòduls, o intenteu pagar el mínim, etc. Amb un autònom, a part de l'activitat agrària, hi ha més coses a dintre i ens trobem un rendiment molt baix. Clar, el banc diu, aquest senyor no em pot pagar. Què passa amb SAECA? SAECA, quan analitza un agricultor, es mira els ingressos bruts, la facturació,
I ells, com que coneixen molt bé el sector, ja saben, doncs mira, uns ingressos bruts amb vedells, n'hi té per pagar, més o menys, aquests. Uns ingressos bruts amb cereals, vale? Si tenen una altra manera de mirar, miren la renta per dalt, no per baix. I després, també, a l'hora d'estudiar el client, el que us demanava, el que us comentava, SAECA demana una alta fincabilitat lliure de càrregues, és a dir, que tinguem propietats no hipotecades. És el primer que mira SAECA. Llavors, quan ens trobem amb un client que potser té les finques arrendades i vol acollir-se a un finançament amb SAECA, no podrem fer res, perquè SAECA dirà no, aquest senyor no té propietats. Per tant, és una línia que encaixa molt bé al sector, però a una tipologia de gent, no a tothom. Ara, si per cas, anirem avançant. Llavors, SAECA té diferents línies de finançament. La línia estàndard, que és la que en aquest cas nosaltres tenim conveni amb SAECA, és la que us comentava, de per comprar una finca, o sigui, inversions a llarg termini, a 15 anys. Després tenim línies amb l'administració, que és la línia aquesta que l'ICO garantia SAECA, la línia MAPA maquinària, la línia MAPA circulant. Aquestes línies no hi són tot l'any, sinó que van sortint convocatòries. Ara ja portàvem uns quants anys que sortia la línia circulant, que bàsicament el que fa l'administració és que aquest aval que tindria un cost no té cost. Però són línies que surten i van sortint convocatòries. I després hi ha la línia d'agroseguro, que és quan es vol fraccionar la prima d'un agroseguro, es pot fer un aval de SAECA i llavors davant d'agroseguro, i agroseguro permet que aneu pagant a plaços una pòlissa, el cost de la prima. Pots passar? Ara entrem directament a la línia ICO MAPA SAECA. La gràcia d'aquesta línia, abans que continuem, és que hi ha una subvenció de capital. És a dir, si vosaltres demaneu 100.000 euros, si sou ramaders us tornen 15.000 euros a fondo perdut i si sou agricultors 12.000 euros a fondo perdut. A fondo perdut, és a dir, van a amortitzar, és a dir, jo començo un préstec per 100.000 euros i al cap de 6 mesos me pagaran 15.000 euros que aniran a amortitzar capital. Per tant, ja només en deuré 85. Per tant, m'estan regalant 15.000 euros. Després ja us explicaré més com va. La finalitat, el que us he comentat, és per totes les grans calamitats que s'han produït al sector i llavors aquesta línia l'han incrementat i en aquests moments es podria arribar a financiar fins a 500 milions d'euros. Comentar-vos que és una línia que a les Espanyes és molt freqüent, tot el que és Castilles i tal. Aquí a Catalunya no es coneix gaire, la veritat és que nosaltres ho anem comentant als clients i molts clients ni ho saben. I més, com que venim de que teníem la línia de l'ICF, que era sense interès al 0%, i a més l'ICF no era gaire restrictiu a l'hora de mirar el tema risc, sinó que tot entrava, doncs evidentment ningú necessitava aquesta altra línia. Però clar, a la que s'ha acabat l'ICF, o si ho tornen a obrir, probablement els que ja tenen els 100.000 euros, que són un gran percentatge de la gent, doncs difícilment en donaran més. Llavors, qui són els beneficiaris? Serien persones físiques o jurídiques inscrites al REGEPA, si són agraris, o al REGA, si no han obtingut almenys el 50% dels seus interessos d'activitats agràries. Aquí, en cada cas, ja mirarem si entra o si no entra, però la típica empresa de serveis no estarà inscrita al REGEPA. Has de tindre explotació, has de tindre d'un. Els operadors econòmics, això seria tot el que és aqüicultura. Una novetat, les cooperatives agroalimentàries també entren en aquesta línia i després han agafat alguns CENAEs més. El CENAE és el Codi d'Activitat, que seria el 103, processat i conservació de fruites i hortalisses, el 1091, productes d'alimentació d'animals en granja, el 4631, comerç al port major de fruites i hortalisses, i el tema tèxtils, que aquí no té molta importància. Què veiem aquí? Doncs que, a part dels pagesos, tota la indústria transformadora d'aquí, de Lleida, de la fruita, també entraria en aquest tipus de línia. Quines són les característiques de la línia?
La finalitat pot ser inversió o liquiditat, és a dir, perquè necessites diners de circular. Però no cal justificar, és a dir, si tu fas una inversió no cal que diguis per què la vas a fer. Aquesta línia et donen, si ja t'ho mereixes, perquè realment estàs dintre el perfil de SAECA, te la donaran sense preguntar-te per què et gastaràs els diners. Això ja és una cosa bona. Import seria fins a 100.000 euros, com a molt. Si un ara diu jo en necessito 50 i d'aquí 6 mesos em vol demanar 50 més, es pot fer 2 operacions. La qüestió no passar de 100.000 euros. Termini. Es pot arribar fins a 15 anys. La normativa diu que es pot agafar 1, 2 o 3 anys de carència, però l'experiència que estem tenint és que amb aquesta línia només estan aprovant un any de carència. Però bueno, si agafeu, per exemple, pagament anual, amortització anual, no comences a pagar fins al segon any, amb el que ja guanyes 2 anys de carència. Llavors, la gràcia és que el cost de l'aval és gratuït durant els 6 primers anys. Jo sempre dic que, com també diu el Jordi, que quan es pren una decisió no s'ha de pensar només en la subvenció. És a dir, si jo ara vaig a comprar una finca i penso que en 6 anys no la puc pagar, encara que només tinga el cost de l'aval gratuït els 6 primers anys, ostres, fem un finançament a 10 anys, no ho demanem a 6. Precisament jo, un de les pegues que hi veig a l'ICF és que s'han donat molts diners a 6 anys i tindrem problemes en tornar-los. D'aquí 6 anys en parlarem, però jo ja ho veig clarament, no? Clar, aquí cadascú ha d'adequar, no? Si, per exemple, jo el que he fet és m'he comprat una maquinària i espero rebre una subvenció, per què cal fer 6 anys? Faig només 3 anys o 2 que ja tindré la subvenció i, mentrestant, encara que tinga 6 anys gratuïts, però jo he de pagar interessos del préstec que aniré a fer al banc. Si només faig un préstec a 3 anys, pagaré menys interessos que si el faig a 6. Per tant, sempre heu de pensar amb el termini per què ho necessiteu i quants anys ho necessiteu. Carències. Si jo aquest any acabo de pagar un préstec important i tal, doncs necessito un any de carència, cap problema. Però si jo resulta que no tinc endeutament, perquè cal demanar carència, començo a pagar des del principi. O sigui, cadascú ha de veure a casa seva què és el que li convé més. Les quotes poden ser anuals, semestrals o trimestrals. SAECA mai treballa mensual. Sempre, sap que el sector agrari normalment va a terminis més llargs i per tant seria així. Llavors, el que us comentava, per un costat és l'aval, que el cost serà gratuït els 6 primers anys, però després el banc haurà de fer un préstec. Aquest préstec sí que tindrà un interès. Si l'Euríbor està al 4 i pico, doncs el que ha dit el Jordi, ens mourem entre el 5 i el 6, més o menys, dependrà una mica de si el termini és més llarg, el termini és més curt, potser serà un 4,75, però ens mourem amb aquests nivells. Per fer números rodons, comptem un 5, 5,5. Podeu escollir si voleu fixe o variable. Això, cadascú a veure, n'hi ha que pensen que quedarà pla, n'hi ha que pujarà, n'hi ha que baixarà, doncs el que cadascú pensi. Amortització anticipada no es pot fer durant el primer any, perquè ICO no permet fer amortitzacions anticipades durant el primer any. Què ens bonifiquen? El que us comentava, primer el cost de l'aval als 6 primers anys. Això vol dir que no hi haurà la comissió d'obertura de l'aval del 0,5 i la comissió aquesta de gestió anual que es pagaria amb un SAECA, que és de l'1,15, tampoc no es paga durant els primers 6 anys. Si jo resulta que dic m'he de comprar una finca i vull aquest finançament a 10 anys, què em passarà? Que de l'any 7 a l'any 10 sí que hauré de pagar el cost de l'aval. I amb aquesta línia ens el cobren al principi. Però bueno, penseu que com que és un 1,15 sobre el saldo viu, quan hauran passat 6 anys, ja no em quedarà un capital tan alt. Per tant, es pot calcular i no són grans quantitats. És a dir, que no us tiri enrere el termini per haver de pagar alguna cosa d'aval. Perquè l'important és que no arribem, que no pugueu pagar i llavors anys enrere no passava tant. Però malauradament, quan algú no pot pagar, el Banc d'Espanya ens marca que l'hem de marcar com a refinançat i ja tenim un tic. Aquell client ja costarà de continuar fent noves inversions. Per tant, és important adequar bé el termini. I la gràcia és això.
la següent bonificació. La bonificació del 12% en explotacions agràries i del 15% en explotacions ramaderes. Això us ho paguen al cap d'uns 5-6 mesos. Ja ho han vist. Finançaments que vam fer a l'abril ja han cobrat ara i ha anat directe. Els hi entren els diners al compte, els 15.000, i automàticament van per amortitzar una part de préstec. Ja està, és com un regal. Això, finalitat, amortització capital. Pots passar? Documentació. La línia, com tot, té una mica de pegues perquè és una mica farragosa en quant a documentació. Separen el que és menys de 35.000 euros i més de 35.000 euros. A veure, la documentació és la normal, O sigui, hi haurà les rentes, en cas de societats, l'impost de societats, i bàsicament, així, l'únic més específic és que demanen tant els de menys de 35 com els de més de 35.000, de tots els préstecs que tens en vigor els 2 últims rebuts. Per què demana això? Perquè SAECA, que us he dit que coneixia molt bé el sector agrari, quan veu amb els 2 últims rebuts que s'ha retrasat un client amb el pagament, ja no li donarà. És molt restrictiu. Ell sap que un pagès que es retrassa, no es retracen els pagesos. Si es retracen és perquè pot tindre algun problema. Llavors, és una de les maneres que tenen de mirar això, no? I l'altra cosa que demanen quan és més de 35.000 euros, com que ja us he dit que miraven la fincabilitat dels clients, demanen notes simples de totes les propietats que tingueu. Que això sí que us aconsellaríem que anéssiu a vosaltres al registre a demanar-ho perquè és molt més barat que fins i tot fer-ho per internet. Ens hi hem trobat. Hi ha gent que diu, fem-ho per internet, em sembla que cobren 10 o 12, i en canvi si vas allà són 3 i pico, vull dir que val la pena. Perquè clar, el problema és que no teniu una finca, normalment teniu moltes finques. A veure, si n'hi ha moltes, es tracta d'agafar les grans i deixar-les de 0,5, per exemple. Doncs bàsicament el tema és aquest de documentació. Si pots passar endavant. Aquí us ensenyo la sol·licitud d'aval perquè veieu què és el que demanen. Aquesta seria la reduïda, que és menys de 35.000 euros. A dalt seria tots els datos normals i bàsicament és una relació de tots els béns que teniu, de finques, pisos, etc. Us faran posar la finca registral, vull dir que s'ha de mirar una mica les escriptures. Normalment aquí no hi cap i sempre us facilitem un Excel perquè ho aneu entrant i llavors aquí ja posem si adjunta Excel i ja està. Perdona, tira enrere. I després els deutes que tingueu amb entitats financeres. L'altre, que és el de més de 100.000 euros, de més de 35.000 euros, aquí ja et demana una mica més. Ja seria finques urbanes per un costat, finques rústiques, et fa dir una mica la maquinària que tens, les existències, si tens ramat, els caps de bestiar, i aquí ja et demana els deutes amb entitats financeres i també si vosaltres avaleu algun préstec. Llavors, la línia, quasi bé es podria dir que si agafeu a 6 anys us surt gratuït, perquè amb el que cobreu de la bonificació del capital ja pagueu més o menys els interessos. Però si vosaltres feu aquesta línia a 3 anys perquè heu demanat un anticiп de la subvenció o perquè no els necessito però em vull gaudir d'aquesta subvenció, llavors no és que us surti a 0, us surt a menys, si realment esteu cobrant, perquè els 15.000 euros que us donaran no els necessiteu tots per pagar els 2 o 3 anys d'interessos. Llavors, home, és una línia que en algun moment fins i tot pot ser més bona que la de l'ICF. Ara, insisteixo, tothom la pot demanar? No. Què és el primer que hem de mirar a casa nostra? Si tenim finques, lliures de càrregues, bastantes, per 100.000 euros probablement te demanarien 300.000 euros de fincabilitat, probablement no estaran al teu nom, sinó que en alguns casos encara estaran en nom del pare o del padrí. SAECA què farà? Que el titular actual vagi a firmar al moment de l'aval.
Però compromet amb alguna cosa el pare o el padrí el fet de firmar aquell aval? No. El pare o el padrí l'endemà es pot vendre aquelles finques sense cap problema. No està hipotecant res, SAECA. Ells només el que fan és mirar quines són les propietats, perquè ells saben que el sector agrari, si tu has heredat 30 hectàrees, el teu objectiu abans de morir, si pot ser, és incrementar el patrimoni i deixar als teus fills 50 hectàrees. Vale? Ells saben que difícilment, fins ara, difícilment la gent es ven la finca. Sí. Bueno, sí que té un sentit. Per ells vol dir compromís. El pare creu que el fill podrà tornar aquests diners estant en una casa de pagès. La idea que té SAECA és que tots van a la una. De fet, això tant és SAECA com els bancs. Si a mi em ve un noiet jove i no té res i vol començar l'activitat i el pare no el vol avalar, no confia en el fill no té res, per tant l'entitat bancària no li podrà donar res. És a dir, fins que els joves no comencen a tindre capacitat pròpia, normalment avala el pare. No val. Per SAECA no val. És així, Vull dir... Sí. No. Però volen implicació de la persona que tingui la propietat. Volen aquesta implicació. Llavors, però sobretot se li ha de deixar clar al pare o al padrí que ella es pot vendre l'endemà a la finca o li pot donar amb herència a la filla que ha marxat a estudiar a Barcelona, pot fer el que vulgui. O sigui, no estan hipotecant res. O sigui, quan demanem còpia de les notes simples de les propietats, no és per hipotecar, sinó només per veure què és el que té i el que no té. Vale? Això és la primera cosa. I la segona és que l'endeutament sigui baix moderat. Vale? Si un senyor té que pagar cada any moltes quotes de préstec, SAECA també sap que el sector agrari normalment no s'endeuta tant, i que per tant tampoc no li donaria si realment té un endeutament elevat. Són les dues pegues, per això deia que és una línia molt bona, però que no tothom encaixa. Llavors, una mica quan parlem amb vosaltres, de seguida ho veiem si quadra o no quadra. Si quadra, endavant. Si no, busquem alguna altra cosa. Ara, poder tindre un finançament gairebé gratuït o si és a curt termini, fins i tot posar-te diners a la butxaca, doncs, ostres, val la pena de fer-ho. Un dels inconvenients és si teniu pressa, perquè de l'estiu cap aquí s'ha fet un embòs d'aquesta línia, o sigui, n'hi ha un munt de sol·licituds. No hi ha perill, sembla que s'acabi la línia, perquè el Ministeri ha dit que enxufarà més diners si s'acaba la línia. Però sí que hi ha molts expedients i van una mica col·lapsats. Ara parlen d'un temps d'espera d'un mes i mig, 2. També va passar amb l'ICF. Al principi de tot l'ICF va quedar totalment embossat. Però sabent que... I sempre es pot dir, ho tiro endavant i quan tinga l'aval ja decidiré si faig el préstec o no faig el préstec. Vull dir que tampoc no es pot fer quan es pugui. A veure, jo tinc un company que també ho fa servir per la gent que té diners, que no sé, que és marxant, però és una manera, si jo faig un préstec a 3 anys i quan em tornen els diners al cap de 3 anys o acabo, doncs realment vaig posar diners a la butxaca. Una cosa que potser no he comentat és que he dit que el primer any no es podia cancel·lar. És el primer any que es comenci a amortitzar, és a dir, si jo demano un any de carència, no ho podré amortitzar, el segon tampoc no podré amortitzar, podré amortitzar a partir del tercer. I sí que si voleu amortitzar abans d'hora, a partir del tercer any, si hem agafat un any de carència, ICO marca una petita penalització, o sigui, poquet, em sembla que si és variable és un 0,5 i si és fix és un 1. Però ho dic perquè sempre que vulgueu això es pot amortitzar i els diners que us han donat no els heu de tornar.
Vale? No sé si hi ha alguna pregunta. La coneixíeu, aquesta línia? No. SAECA està molt arrelat a les Espanyes. Aquí costa molt d'entrar-hi, però jo penso que és una bona línia. Complementa la de l'ICF. Fins i tot nosaltres, com a banc, la de l'ICF també la vam estar utilitzant perquè et venia un client a demanar-te 200.000 euros, ostres, fem 100 per allà, que et sortirà gratis, i en fem 100, que els nostres no surten gratis, però l'operació te surt a un interès bastant bé. I jo penso que val la pena utilitzar aquestes línies. La diferència d'aquesta amb ICF és que aquesta pots fer coses a més llarg termini. ICF tens el problema de només agroliquiditat a 6 mesos. Sí. No, va lligat. És ICO, MAPA, SAECA. O sigui, la línia és un conveni entre tots. Sí, va totalment lligat. O sigui que això que has dit que és important, Nosaltres, per exemple, normalment els SAECs els tramiteu des de entitats financeres quan treu el finançament. Però, per exemple, nosaltres sí tenim experiència en SAECA quan parlem de línies d'agroseguro. O sigui, moltes línies d'agroseguro, per exemple, un seguro de fruita que val 20.000 euros. Doncs en lloc de financiar-ho per banca privada, la gent el que fa és demanar un aval de SAECA. Què vol dir això? Pagues un 10% del seguro al moment de contractació, l'altre 90% el pots pagar a 3, 6, 9 o 12 mesos. Clar, fan pagar una mica d'interès, que és l'1%, però també una mica de subvenció al seguro, en el qual te queda com si no haguessis pagat cap sobrecost de la pòlissa. Sí que és interessant, clar, quan fas un seguro de cereal de 300 euros doncs no val la pena fer un SAECA. Però si fas un seguro de cereal de 10 o 12.000 euros o de fruita, que també valen molts quartos, val la pena avalar-los. Dóna feina el primer any perquè l'has de demanar, però per exemple els agroseguros tens 3 anys ja tens preconcedit l'aval. O sigui, quan vas a contractar el seguro ja et surt a la pantalleta el que té aquell pagès preconcedit. No sé si m'explico, si més o menys el seguro era com l'any passat, doncs ja té el 90% preconcedit, a vegades com que has fet més seguro, doncs te queda el 80% i el 20% no pagues al moment de contractar. O sigui, és interessant, nosaltres, per exemple, l'hem recomanat molt aquest SAECA als agroseguros per anar-nos fent un històric agroseguro. Si jo porto 5 anys fent l'agroseguro amb la SAECA i cada any no els he pagat quan tocava, el dia que aniré a demanar el gros, perquè el problema del SAECA és quan anem a operacions grans, quan anem als 100.000, 150.000 euros, que és quan te miren. Perquè tu has dit, clar, 100.000 euros que necessito uns 300.000 euros de fincabilitat, però jo tinc, quan diem el valor de la finca, tampoc ve taxada, la poseu vosaltres el valor de la finca, amb coneixement. O sigui, que jo sé, té amb el secà, doncs... Ells tenen un baremo, el secà frescal, 12.000, el secà secarral, 7-8.000. Tenen uns barems. Jo poso una mica més alt i no se m'han queixat. Bueno, però després han fet el que puguin. No sé, l'experiència que tenim amb SAECA és que amb seguros que són operacions de menys import, si no tens deutes amb Hisenda en la Seguretat Social, te'ls aproven. Però la banca és diferent perquè aneu a imports més alts. Jo us vull dir que la línia... O sigui, SAECA, hem conegut a Catalunya SAECA arran del tema de l'agroseguro. Hem començat a utilitzar arran del tema de l'agroseguro. Però això ha sigut una cosa dels últims 7-8 anys, com a molt. I a dintre de SAECA van com a 2 línies bastant separades. No s'ho miren tant amb lupa com es miren totes les altres línies. S'ho miren molt més. El que diu ell, són imports molt més petits, al final són pagos fraccionats. Això va sortir perquè la gent demanava poder fraccionar l'agroseguro. I clar, l'agroseguro va dir, jo no ho vull fer de banc. Va dir, ostres, tenim l'instrument públic que és SAECA, o sigui, me dona un aval i si el client no em paga, l'assegurant no em paga, jo me'n vaig a SAECA i cobro de SAECA. I SAECA ja s'espavilarà. Una mica va sortir aquest tema perquè Agroseguro no volia fer de banc. Perquè inicialment els seguros pecuaris, Agroseguro estava fent de banc, els de vaques i tots aquests, però va veure que no era la seva feina, no? I llavors va agafar com a instrument a SAECA. Però bueno, són 2 línies separades. Però sí que està clar que si avui heu d'anar a comprar un tractor, una cuba de purín, parles a la financera de la casa, estan demanant un 5, un 6% d'interessos i no podeu disfrutar d'una amortització de capital, doncs sense cap dubte, en vez d'agafar la financera de la casa de les màquines, aneu al vostre banc, o al Banc Sabadell, o al banc que treballeu. Ja us he de recomanar, Banc Sabadell ho tenim a la banda. No, a veure,
no tot, o sigui, no sé si aquesta línia, perquè això es subscriu cada En entitat, convenis. va fent convenis, no sé si la tenen, segurament hi ha algunes entitats que sí i algunes que no. Pot ser que aneu amb alguna i us diuen que no saben ni de què I els que els hi parlem. parles, pot ser. Vale? Entonces, és Això una passa. possibilitat. Alguna pregunta? No? 15.000 euros d'amortització si En en demaneu aquests 100.000. moments és la millor línia que hi ha, sens dubte. Vull dir, de fet, jo diria que porto 25 anys en banca i sector agrari i no havia vist mai una línia d'aquestes característiques. Vale? Que puguis arribar a tindre interès zero o bé, si ho fas a un curt termini, pues, que encara t'embutxaquis diners. Jo no l'havia vist mai. Ara, o sigui, és una mica farragoseta de papeleo i s'ha de tindre el perfil SAECA. Si no hi ha el perfil SAECA, no cal que ens compliquem. Estic aquí. No, ara deixo una tercera. Que tenim un petit coffee, Raquel? Bueno, doncs ara acabarem discutint les condicions amb el Banc Sabadell, a veure quin tipus d'interès i alguna cosa de la PAC mentre fem el... Molt bé. Mentre fem la... Gràcies. Ja està. Vale, gràcies.